Sants 3 Ràdio, Sants 3 Ràdio, la ràdio de Sants Montjuïc. Avui seguirem l'informatiu local dels nostres barris, el Sants Montjuïc al dia, i ho farem parlant amb l'expresident de la Generalitat de Catalunya, amb Quim Torra, perquè avui participarà de la presentació d'un llibre sobre Carrasco i Formiguera a l'espai de la Cal de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua del barri de la Bordeta, aquí al carrer Olzinelles, també amb l'autor del llibre, amb Lluís Duran. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bé, Lluís, comencem parlant amb vostè per parlar d'aquest llibre, Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i Acció és el títol que heu escollit. Què és el que explica aquest llibre? Aquest llibre explica, a diferència d'altres obres que havia fet en el seu moment Josep Benet o el pare Hilari Reguer, que parlaven de la biografia, en aquest cas expliquem quina és l'acció política i amb què s'inspira Manuel Carrasco i Formiguera. O sigui, pensament, quin pensament específic aporta la Catalunya republicana i com és aquesta acció, que podem qualificar de catalanista radical, d'inspiració cristiana i republicana. Com els va sorgir la idea de fer aquest llibre, de fer aquesta direcció i de donar aquest reconeixement a Manuel Carrasco i Formiguera? En Manel Martí Carrasco, un net, que és qui em va fer l'encàrrec fa 10 anys, tenia en certa manera un mandat del pare Hilari. El pare Hilari va fer la biografia, molt ben feta, Divendres de Passió, però ell mateix i qui va ser el bisbe Carrera, Joan Carrera, veien que més enllà de la biografia calia aprofundir en aquesta aportació al nacionalisme català tan concreta. I això va ser, podríem dir, l'encàrrec que vaig rebre de Manel Martí Carrasco, al qual podem afegir també un altre encàrrec que va ser d'un amic de Manuel Carrasco i Formiguera, Francesc Maria Mas Ferrer, que tot just morir ell al maig del 38, vivia a l'Argentina ja en aquell moment, va dir: el pensament de Carrasco és un pensament que algun dia caldrà recollir-lo. Per tant, rebo aquest encàrrec de 3 persones importants, Francesc Maria Mas Ferrer, Hilari Reguer i el bisbe Carrera. Tot això, des que rep aquest encàrrec fins ara, la culminació amb la presentació d'aquest llibre que es viurà aquesta tarda aquí al barri de la Bordeta, com ha estat tot aquest procés de redacció i també d'investigació que hi haurà al darrere? Una sorpresa d'una persona que es va plantejar l'acció política dels seus ideals fermament defensats d'una manera constant. O sigui, la participació i l'opinió política de Manuel Carrasco i Formiguera, tant fos en el seu moment des de Joventut Nacionalista, des d'Acció Catalana i principalment des d'Unió Democràtica de Catalunya, es plantejava gairebé en el dia a dia. O sigui, era un senyor amb una capacitat de comunicació i contacte amb els mitjans republicans del moment constant. Per tant, tant fos en la declaració, podríem dir, a peu dret, fent un speech davant de la premsa, com fent servir tots els mitjans de comunicació, la premsa pròpia del partit, com també altres mitjans afins, especialment també bona part de la premsa comarcal catalana, que era molt sensible, més gairebé que la premsa barcelonina, el missatge renovador que plantejava Unió Democràtica en aquell moment. Vostè, president Quim Torra, n'ha escrit el pròleg d'aquest llibre. Com li arribava la demanda d'escriure'n el pròleg i per què va decidir acceptar-la i endavant? Bé, jo havia tingut una sèrie de contactes amb la família Carrasco i Formiguera ja des de fa alguns anys, i quan jo era vicepresident d'Òmnium vam organitzar també, amb motiu d'un aniversari de l'assassinat de Carrasco i Formiguera a la presó de Burgos, doncs una anada allà. Això va anar fent que ens féssim amics, i jo havia escrit bastants articles sobre Carrasco i Formiguera, sobretot defensant o almenys tornant a posar sobre la taula l'ideal independentista de Carrasco i Formiguera, que a mi em semblava molt rellevant. Tot això, com ha estat escriure aquest pròleg i quin és l'enfoc que ha decidit donar-li? L'enfoc, en primer lloc, era per fi agrair a una persona com el Lluís Duran, un historiador solvent, que recuperés el pensament de Carrasco i Formiguera. És a dir, crec que tots coneixem molt bé la desgraciada mort de Carrasco i Formiguera l'any 38 a Burgos, etc., i com ens va colpir, almenys tots els que hem llegit sobre aquella mort, doncs crec que no tornes a ser el mateix. Però crec que era molt important també entendre per què Carrasco és afusellat, no? Què defensava Carrasco i Formiguera?
I aquest era un tema que jo a mi també en tenia sempre molt inquiet, pensar, dic, a veure, convindria un dels polítics més brillants de la seva generació saber què defensava, no? I per tant aquest era una mica l'enfocament que jo vaig voler donar-li tant al pròleg com acompanyar en les presentacions amb en Lluís Duran. Com descriurien tant un com l'altre la figura que va suposar Manuel Carrasco i Formiguera i la influència que ha tingut també en els anys posteriors fins a arribar a l'actualitat? Sí, a mi que em va sorprendre quan ell a l'estiu del 32 ja es manifesta com a militant d'Unió Democràtica de Catalunya, l'aposta que fa per trencar el que seria l'esquema de funcionament dels sectors catòlics del moment, molt enclaustrat en les seves pròpies institucions, amb poca comunicació amb el conjunt de la societat catalana, i ell planteja de seguida un homenatge als nacionalistes gallecs que hi vol fer participar tot el catalanisme de l'època, d'Esquerra Republicana, Acció Catalana, Unió Socialista, els nuclis separatistes, i aquesta és la carta de presentació. Nosaltres es planteja en aquell moment aquesta alternativa política nova que ha de ser la veu d'unes persones que creuen que tenen una aposta solvent per resoldre els plets de la Catalunya complexa d'aquell moment, plets nacionals, socials i democràtics. I creuen fermament que tenen una aposta per tirar Catalunya endavant. A mi és un dels polítics que més m'ha influït a mi personalment. Ho dic sempre, jo recordo, jo dec ser mig Carrasco i Formiguera i mig Macià. A mi Carrasco sobretot el que em va interessar és el que jo en dic Carrasco igual a la línia recta, és a dir, és un home que té un pensament polític, el seu anhel és la independència a Catalunya i per tant no se separa mai d'aquesta línia i per tant s'enfronta no només a l'espanyolisme, que és evident, sinó també tot aquell catalanisme que renuncia, no? o que no li sembla que està on hauria d'estar. I això en un polític és excepcional, un home, insisteixo, que ho va ser tot, va ser conseller de la Generalitat, va ser diputat a Madrid, havia estat regidor de l'Ajuntament de Barcelona, per tant té una trajectòria política excepcional, però és capaç de renunciar en aquella carrera professional per la defensa dels seus ideals. I això jo penso que encara continua sent un missatge molt revolucionari avui en dia, no? Quan a vegades veus que certs ideals, doncs, pel dia a dia, per la por, per molts altres conceptes, doncs són escombrats o no són defensats amb la vida, com ho va defensar Carrasco i Formiguera. I veuen, per tant, paral·lelismes entre la situació d'aleshores, la que va viure Manuel Carrasco i Formigueres, i la situació actual que es viu aquí al nostre país, a Catalunya? Com es compararien una situació amb l'altra? Bé, malauradament la nostra història com a país és una història d'un bucle permanent, no? I per tant agafes el llibre que ara ha compilat el professor Lluís Duran i et sembla d'una modernitat i sembla que hagi escrit abans d'ahir, no? Però literalment, no? I que el que està recomanant Carrasco, que és la via nacional, la via social, és ben bé això, i són les dues cares de la mateixa moneda, però sobretot hi ha aquest component per mi de no renunciar, no? De costi el que costi, tirar endavant pel que és el dret d'autodeterminació a Catalunya i la seva independència. Ara en una estona serà la presentació d'aquest llibre. Què és el que n'espera d'aquesta presentació? Home, primer de tot agrair al barri de Sants l'acollida, m'hi sento molt còmode, és un barri viu, ple d'història. Sempre m'agrada recordar que a banda de ser el barri de l'estimada Núria Feliu, d'en Josep Carreras, és el barri, doncs, que qui ven a la vora d'aquí demostra aquest anhel d'església renovada que va fer seu també Manuel Carrasco i Formiguera quan parlem de la plaça d'Albert Bonet, i també és el barri, doncs, que va crear i va donar lloc al Congrés de Sants de la Confederació Nacional del Treball. I sempre recordo, i vaig insistint també, ja que parlem d'un llibre que vol recollir la trajectòria d'una persona, d'un altre sencenc que il·lustra, que sempre que vinc per aquí surt el seu nom, és Josep Miracle. Gràcies a Josep Miracle nosaltres podem ara tenir encara la biografia més solvent, podríem dir, d'aquella persona que tots els catalans, que mira que som disbauxats, obeïm sempre, i és Pompeu Fabra. Per tant, venir aquí a Sants a parlar de Carrasco és un honor per tot el que significa per mi aquest barri, un barri viu, un barri amb una catalanitat de peu de carrer, una catalanitat popular,
i un barri que ha fet, per mi, aportacions importants al conjunt de la nació. M'agrada explicar una miqueta que potser Sants sintetitza en la seva trajectòria el nucli barceloní, on hi ha els serveis, hi ha el poder polític, l'anada cap al Baix Llobregat, que hi ha el sector primari, i al mig ens trobem Sants, que és el poder industrial, el que ens ha fet rics i ens ha fet un poble, en certa manera, també renaixent, no? O sigui, podríem dir gairebé que Sants és, si em permeteu, i no és per un patriotisme fàcil, gairebé sintetitza l'essència de la Catalunya moderna. Vostè també hi participarà en aquesta presentació del llibre, senyor Torra. Què és el que pensa que és important destacar-ne i que els veïns i veïnes que hi assisteixin, les idees claus que pensen que volen transmetre? Després del panegíric que acaba de fer Lluís Duran sobre el barri de Sants, jo no m'atreveixo a afegir-hi res més. Crec que seria un lema que hauríeu d'agafar a la ràdio gairebé, no? Jo penso que sobretot és reivindicar una persona no des d'un punt de vista, diguem, arqueològic, de dir, mira, ara anem a desempolsar una figura històrica del catalanisme tota la vida, el senyor Carrasco i Formiguera, que va tenir una mort a Burgos, etc. Sinó jo aspiro a que arribem d'una manera contemporània a la ciutadania, no? Jo penso que és un llibre en aquest sentit excel·lent per poder també nosaltres anar agafant arguments en aquest camí per la llibertat del nostre país. Penso que és molt útil anar sempre ben carregat a la motxilla d'arguments, no? I aquest llibre te'n dona unes vies bones per seguir avançant, no? I a mi m'agradaria que fos això, que fos una interpel·lació, diguem, avui, el dia d'avui, els reptes que tenen els catalans avui, aquest llibre. No és un llibre del passat, és un llibre per demà, i en aquest sentit crec que és el seu gran valor. Anem acabant. Vostè, que és l'autor del llibre, Lluís Duran, avui és la presentació, seria, diguem-ne, el tret de sortida. A partir d'aquí, doncs, els veïns i veïnes el podran llegir. Quines són les conclusions que pensa que en podran treure de la lectura d'aquest llibre? M'agrada explicar que les conclusions d'aquest llibre podran trobar-hi tres aspectes importants, seguint el que deia el president Torra. Primer de tot, conèixer millor la història del catalanisme. Hem fet un independentisme que no ha reconegut en el passat les fonts de la seva legitimitat. També podrà conèixer millor una trajectòria original i moderna en l'acció política i en l'acció cívica, i també podrà reconèixer una imatge d'una Catalunya republicana que no és tan idíl·lica com a vegades sembla. Per tant, és una crida i veure un personatge amb una proposta innovadora. Reconeixes en la línia de la història del catalanisme, que és la història de l'independentisme català. I una altra, poder veure que fàcilment, per dir-ho fàcilment, la Catalunya republicana no eren flors i violes. Volíem acabar preguntant, aprofitant que el tenim aquí, senyor Torra, preguntant-li com veu la situació del nostre país, com veu la situació de Catalunya avui en dia. Quantes hores tenim per seguir? No, és una broma. Bé, jo penso que com molts ciutadans que ho han donat tot perquè aquest país fos lliure, doncs amb una decepció profunda, jo l'entenc, la comparteixo, fins i tot m'atreviria a dir una certa desolació, no? I una tristesa que hi ha en el moviment independentista quan havíem sigut a vegades volem-ho ridiculitzar, doncs la revolució dels somriures, i jo penso que quan la Muriel Casals somreia era una revolucionària que somreia, i anava per aquest ordre les coses. Per tant, entenc que en aquests moments hi hagi o pesi sobre el moviment independentista un cert desànim, no? Però no ens toca altre remei que acabar la feina, i penso que justament doncs, ser capaços de lligar la història amb el present i amb el futur és una mica també el que avui ens mena avui aquí, i per tant adonar-te de que gairebé és un deure pendent que tenim amb molts avantpassats nostres el seguir treballant per la independència. No va sortir bé, malauradament és així, no va sortir bé l'octubre, i ara doncs hi hem de tornar-hi, i per mi hem de tornar a fer les coses
amb la il·lusió i amb la determinació que vam arribar a aquell octubre. No hi ha una altra manera de fer-ho. Jo soc partidari absolut de la via unilateral, no crec que per separar-se d'Espanya puguis fer-ho d'una altra manera, i per tant penso que el que és important ara és que els que creiem que aquesta és la via siguem capaços de tornar al que es diu ara de guanyar el relat, davant de tantes taules de diàleg i acords de claredat que no ens porten enlloc, i és evident, i la història ens ho demostra, i no de vegades portem més de 300 anys dintre d'Espanya, doncs se'ns obre davant nostre el futur que el 2015 ja vam començar a decidir tots. Més de 2 milions de persones van votar per la via unilateral, i després en el referèndum d'independència 2 anys després també, i jo apel·lo a aquella majoria social del país que vol ser lliure i vol ser independent, a la qual jo l'acompanyaré, faré tot el que pugui com un ciutadà més, doncs, per arribar, doncs, en aquest futur lliure que ja Carrasco somiava. Doncs, senyor Quim Torra, expresident de la Generalitat de Catalunya, i també professor Lluís Duran i autor d'aquest llibre de Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i Acció, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai i per haver explicat també les claus d'aquest llibre que presenten aquesta tarda aquí a l'Espai de la Cal al carrer Dulcinelles. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Sants de